Sèries. Ai, l'escurçó negre. Avui que estem de comèdies jo us vull portar el que tot segur hem mamat, hem vist en el nostre passat televisiu, no? Almenys aquí a Catalunya, que són les comèdies de situació britànica. Vaja, les sitcoms britàniques, o millor dit, les Britcoms. Toma ja, Sí, tenen nom propi. I és que aquí ja ho dic, hem mamat Hotel Fawlty, Aló, Aló, Sí Ministre, Els Joves, Salut i Peles, A Dalt i a Baix, l'Escurçó Negre, Mr. Bean, el Nan Roig i moltes més. Si us fixeu, he esmentat les més clàssiques. Aquelles que defineixen ja no només la graella dels inicis de TV3, sinó el mateix estil i que inspiraria la producció pròpia de comèdies a la televisió catalana. Totalment. I és que els catalans, per alguna raó, ens agrada emmirallar-nos amb l'humor anglès, com si per proximitat se'ns hagués d'enganxar una mica de classe, elegància i intel·ligència, però bueno, podríem posar un dubte. Hi ha hagut grans comèdies catalanes, tot s'ha de dir, però anem a les britàniques. Sí que és cert que hi ha hagut moltes més comèdies vingudes d'Anglaterra més enllà d'aquests clàssics, i tot i que no han aconseguit aquest nivell d'influència social de les nombrades abans, jo vull rescatar, doncs, precisament una de les meves preferides. Alguns ja hauran reconegut la careta, però per als que no, això es tracta d'IT Crowd. Sí, no és un error de l'ordinador, Són així. O com es va traduir aquí, els informàtics. IT Crowd, els informàtics. És una sèrie de Channel 4 que originalment va tenir 4 temporades de 2006 a 2010 i un episodi extra el 2013, bastant dolent, tot s'ha de dir, Creada per Graham Linehan i protagonitzada per, ojo que els noms són difícils, Chris O'Dowd, Richard Ayoade i Catherine Parkinson. Bueno, doncs no era tan difícil. Ens mostra les desventures de l'equip de suport informàtic de la Rainham Industries, una macrocorporació al bell mig de la City de Londres, de la que no sabem realment mai a què es dedica. No? És un dels gags recurrents de la sèrie. Esta empresa, hemos ganado tanto, però no et diuen mai en què. No? És aquest tema. L'equip d'informàtics està aïllat al subsòtan, bàsicament, de l'edifici, com repudiats per la resta de llupis que hi treballen, i només contacten amb ells quan necessiten que els hi arreglin algun problema amb els ordinadors. I com per venjar-se de l'ostracisme al que estan sotmesos, i de pas fer una mena de burla als coneixements informàtics de l'usuari mitjà, sempre donen la mateixa solució amb vagància. Hello, IT. Something's wrong with my computer. Have you tried turning it off and on again? No. Oh dear, thanks. Hello, IT. Have you tried turning it off and on again? Hello, IT. Yeah, have you tried turning it off and on again? Hello, IT. Have you tried turning it off and on again? Have you tried sticking it up your arse? A més, és que ara m'ha vingut al cap, no sé si veu arribar a veure, segur que sí, Little Britain? Sí, és una miqueta anterior a aquesta, però sí. Doncs que també tenia molt d'humor negre. Tenien una frase molt recurrent, que hi havia un personatge que era... Computer says now. Exacte. Que era... Sempre hi havia un personatge que era una senyora, bueno, era un home disfressat. Era funcionària. Sí, era una funcionària que tant te la podies trobar a rebent, o sigui, com anar a una agència de viatges, com no sé què, i sempre demanaves alguna cosa, i dius, no, és que jo vull anar a tal lloc. I diuen, i a més, sense mirar, saps? Et mirava la cara, el teclat... La resposta era la mateixa, no? Says no. Los ordenadores dicen que no. Era sempre lo mismo, sí. I és que l'humor informàtic hi té una gran presència, ja que tant el Roy O'Dowd o el Moss d'Ayoade són uns autèntics nerds, però autèntics. És a dir, realment els escriptors saben del que parlen, Ja sigui un robot desactivador de bombes que funciona amb Windows i, per tant, segur que falla, o riures estúpids entre ells perquè algú no sap diferenciar que la RAM també és memòria. És un xiste molt d'informàtics, Adrià, no facis aquesta cara. Tot gira entorn a com els ordinadors que tant els agraden els hi permeten guanyar-se la vida i evitar interaccions socials que se'ls farien certament incòmodes. Fins i tot, si hi ha un incendi a l'oficina, com creieu que reacciona en Moss? Subject, fire. Dear Sir Stroke Madam, I'm writing to inform you of a fire. No, that's too formal. Fire! Exclamation mark. Fire! Exclamation mark. Help me! Exclamation mark.
Looking forward to hearing from you. All the best, Maurice Moss. Ja sabeu que als britànics els encanta això d'enfotre-se'n de les minúcies i petites i absurdes complicacions de la modernitat en la que estem submesos. No? És a dir, per què enviar un mail en comptes de trucar per telèfon? Ell perquè se sent incòmode, però és que al final diuen és que em respondran abans a un mail que potser m'agafaran al telèfon. Això, Adriano, és la teva experiència amb el de hecho, cuando estaba ya con la primera broma, con la primera broma que, bueno, con el primer corte que has puesto, yo ya estaba sintiendo como esta serie llegaba a mi vida. Exacto, proximidad, ¿no? Bueno, tú intenta llamar a Orange con un problema técnico y seguramente una de las primeras preguntas, respuestas es... ¿Has probado? Exacto, ha probado usted de resetear. Bueno, ¿cómo era? Lo estás haciendo mal, ¿no? Es la gran frase. Bueno, esto ya es el SEPE, esto ya es el SEPE, esto ya es otra realidad, ¿no? Orange aún son medianamente educados, los del SEPE ya es otra historia. Per exemple, a l'univers d'IT Crowd, si necessites una ambulància, més val que tinguis bona memòria o paper i llapis per apuntar. From today, dialing 999 won't get you the emergency services. Remember the new number. That's easy to remember. 0118 999 88199 9119 725 3. O sigui, és canviar el 9-11. Sí, el 060, diguéssim, aquí, per un número impossible i 3. Però per sempre al final, Sí, però per fer el jingle, no? Sí. Tampoc falta la mala llet britànica. Bé, perdó. Ara ja no es considera mala llet, sinó mal gust, no? Exacte. No sé jo si gags com la baralla èpica entre el misògin nou cap de l'empresa i la seva nova parella, que resulta que és transexual, on atravessen parets, escriptoris, vidres, i on acaben a hòstia fina davant de tota una sala de conferències plena, es podria fer avui sense incendiar Twitter. Bé, menteixo, sí que ho sé, perquè resulta que aquest mes, i després de molts anys de crítiques, cap a aquest episodi, l'han retirat. Channel 4 ha decidit que no, que este episodio no cumple los estándares de buen gusto actuales. Vaya pena, i l'han retirat. Sí. També s'ha de dir que suma als motius d'aquesta decisió l'actitud del propi creador, d'en Graham Linehan, que ha tingut sempre comentaris molt despectius cap a la comunitat trans i que aquest mateix estiu ja va ser eliminat de Twitter precisament per aquest tema. Però en aquella època encara s'atrevien amb tot, és el que deies abans amb Top Gun, Ja fos la menstruació, la paraula pedòfil, o en un dels meus gats preferits, fer-se passar per discapacitat perquè t'han pillat pixant al lavabo de minusvàlids. I'm disabled. How long have you been disabled? 10 years. 10 years. And how did it happen, if that's not a rude question? Acid. What are the chances of that happening? 100 to 1. You look like you could do with a drink. Whiskey. Però és que, a més, aquest capítol, que és boníssim... No, tot aquest episodi és el episodi meu per mi és dels millors. Perquè comença que van a veure un musical que es diu Gay, el musical, i la frase és no fa falta que ho diguin, tots els musicals són gais, no? Que a més, que van a partir del nou nòvio... D'una cita que té la gent que diu, no, jo no sóc gay. Però si llegeixes la no sé què, llegeixes aquesta revista i vas a veure musicals... Hi ha un moment boníssim, però és que ara he recordat això, però és boníssim, només per l'expressió, que és... se l'emporten a ell en cadira de rodes i entra, saps a la típica furgoneta que s'emporten els minusvàlids, que és amb una plataforma que va a 0,3 per hora pujant, i se l'emporten i ell somrient a tothom, en plan, tothom el va despedir amb la mà, saps, en plan, adeu, saps, com si fos, algú... El Titanic. Com si fuera cruzar el Atlántico, adiós, ¿no? que vaya muy bien, i ell així amb una cara com... Però el gag no s'acaba aquí, sinó que l'han de tornar a baixar perquè diuen, espera, que un grup de minusvàlids gais que han vingut a veure el musical se'n van amb tu. I és boníssim. Però, controvèrsies a part, la sèrie té una intenció molt clara de voler fer riure i poca cosa més, S'utilitza una mica d'humor negre, però jo no diria pas que sigui punyent ni molt menys. Els seus protagonistes, per tant, els personatges amb qui ens identificarem, són directament uns losers, i sempre són ells els que acaben malament. Així que tampoc crec que haguem de llegir els seus comportaments com desitjables o els que hem de tenir. Si alguna cosa podem extreure d'IT Crowd, és el que fa que en realitat ja feia els joves 30 anys abans, que és trencar una mica el tòpic de que les sitcoms les protagonitzen personatges habituals i típics del dia a dia, i posa més el foco en els descartats, en els menyspreats. Tampoc diré que sigui un al·legat a la diferència ni a l'estranyesa, però sí que utilitza molt bé la carta de riures de l'habitual i del mainstream, en comptes de posar la diana de l'acudit al nerd i al diferent, com molts cops ha passat a la comèdia. De fet,
a l'any següent del seu debut també va debutar la molt més famosa Big Bang Theory, on també s'utilitza a suposats nerds, però precisament la direcció és l'oposada. Aquí és la seva raresa la que forma part del nucli del xiste. Exacte. No va ser un èxit, la sèrie d'IT Crowd no va ser un èxit a l'arrencada. De fet, ha sigut una sèrie que ha guanyat fama de culte al llarg dels anys i fins i tot es va intentar tenir un remake americà on el mateix IO8, repetint de Moss, però tenim a Roy, el fa el Joel McHale, que és el de Community, i bé, el pilot circula online i si el veieu entendreu per què mai havíeu sentit parlar d'aquest remake, Jo el que sé és que m'he deixat molts gags, com t'ha passat a tu, m'he deixat molts gags boníssims fora en aquest ràpid repàs que no fa justícia ni de lluny a una de les sèries que més sovint em trobo citant, és a dir, moltes frases que utilitzo al meu dia a dia són d'aquesta sèrie i una de les sèries que més recomano, així que Adriano, de debò. De hecho, sí, a ver, es que hoy tengo un día complicado, pero en el fondo esta serie me está entrando bien, me está entrando muy bien y me están dando muchas ganas de verla. ¿Dónde la podría ver? Exacte, si voleu veure IT Crowd, que sapigueu que la podeu trobar completa a Netflix i que les seves temporades són curtes, com sol passar amb les sèries britàniques, són uns 6 episodis per temporada i 20 minutets cada episodi, així que facilet. I quantes temporades has dit, perdona? 4 temporades i una especial, d'acord? Doncs a Netflix. No sé si han tret a Netflix l'episodi aquí a Espanya, que tot és probable, i si no, ja te'l faré arribar, Adriano.